empecemos ya, empecemos ya.
la plataforma del FEM no volem entrar en el consorci. El consorci de residus que aglutina les comarques de la Vall d'Albaida, la Safor, la Costera, la Canal de Navarrés i la Vall d'Aiora, imposat per la Generalitat Valenciana, ens vol imposar pagar una taxa de FEM més elevada que la que fins ara estàvem pagant. No es pot legislar d'esquenes al poble, per molt legítim que siga el que volen fer. El malestar ciutadà per el consorci és enorme i sabem bé que hi ha polítics que estan a favor. És per pensar que aquesta postura obeeix a pressions polítiques com han deixat anar alguns dels que, en certs moments, s'han pronunciat a favor d'un consorci que ens vol atracar. Per tot això, veïns i veïnes, que quede clar, no estem en contra de la recollida del FEM i que la mateixa siga selectiva, sinó de la política nefasta que els polítics valencians volen adjudicar-nos. Provoca rubor el desvergonyiment amb què volen incrementar el rebut per fer exactament el mateix que fins ara. Per això, demanem i exigim el respecte a l'acord marc firmat en el 2005 per als partits polítics on s'exclou del consorci a la Vall d'Albaida i que respecte el nostre pla de minimització que no contradiu en res la legislació mediambiental. Finalment, cridem al conjunt de la ciutadania a que la nostra protesta i rebuig siga per totes les actuacions que en contra de les persones s'estan fent des de les institucions públiques que tenen que estar al nostre costat i al servei del poble. Vos dono des d'ací, des de la plataforma, moltes gràcies per haver acudit a tots i a totes els ciutadans d'Ontinyent, als polítics del nostre poble, que sentim que en estos moments ens volen recolzar i en estos moments són durs per a tots. Així que moltes gràcies i avant i jo, des de la plataforma dic, no paguem la taxa del FEM. Que no haurem sigut més, perquè Ontinyent és molt gran i des d'ací vos dic a tots els ciutadans i ciutadanes que això és per a tots, no és per a uns quants. I no és sols per a la plataforma, sinó per a tots i per a tota la comarca de la Vall, que estiguem tots aglutinats, que jo crec que ja està bé i ja n'hi ha prou d'abusar sempre dels mateixos, dels que menys tenim. Així que moltes gràcies i avant, que això no acaba així.